Amb tots vostès, César Martínez de Obregón, director general d'Art i Continguts del Grup Focus. Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la presentació de temporada 2024-2025 del Grup Focus. Com sempre, gràcies per acompanyar-nos i prometem que serà curt, només faltaria. El teatre cada cop més s'erigeix com el punt de trobada fonamental per a la nostra societat. A les seves butaques es congreguen persones de diversos orígens, idees i experiències, creant un ambient propici per l'intercanvi cultural, la reflexió, l'empatia i la transformació social. Assistir al teatre és un compromís amb la comunitat i un exercici de ciutadania activa. Per això, un any més, us convidem a ser partícips de les històries que explicarem i que explicareu sobre els escenaris, a celebrar junts el poder transformador del teatre. Per cert, parlant d'històries, avui us explicarem unes quantes, però a mi m'agradaria explicar-vos una que va succeir la temporada passada i de la qual estem molt orgullosos, perquè a Focus creiem en les històries. Moltes gràcies. M'agrada el teatre i vaig pensar, doncs, puc juntar anar al teatre com donar també una ajuda a qui potser no té amb qui anar-hi. Em van recomanar el projecte i vaig pensar que era una bona manera de cuidar aquest col·lectiu. Fer un projecte que tingués aquests rerefons socials i alhora relacionat amb el teatre i poder compartir les experiències d'anar a veure una obra a una persona desconeguda em va semblar superinteressant i molt bonic. Em sembla increïble que hi hagi gent jove que vagi amb gent gran i que després pugueu fer un cafè i parlar d'això. Pasa una cosa, yo soy fan del teatro. Y cuando me hablaron de esto, pues oye, de cabeza. Sortir del forat en el qual la vida m'ha col·locat forma part és com una petita festa. Tot allò que sigui un teixit social entre gent amb edats diferents, jo penso que sempre és molt enriquidor. Jo sóc teatrero, no penso la vida sense sortir a un escenari. Encara aspiro a trobar gent per fer teatre. Ell llegeix moltíssim. Jo crec que això també el manté com molt despert mentalment. Ha sido una válvula de escape, sobre todo para las personas mayores. És molt més madura i ha viscut moltes altres coses, però em puc identificar amb ella. Pues es rejuvenecer un poco también y que todo sea a través del teatro me parece absolutamente maravilloso. Jo, si ho puc recolzar, ho faré sens dubte. Ho he trobat superenriquidor per les dues bandes. Això és una fenomenologia paranormal d'aquestes que hi ha ara. És una oportunitat tant per les persones grans com per nosaltres, les joves, que també molts cops tenim dificultats per gaudir de la cultura i per fer certes activitats. Antes de morirme no pensaba nunca ver una cosa así. Me parece muy bien lo que hace la gente joven. El teatro siempre ha tenido esa labor social tan estupenda como la de Grans Teatreros. ¿Qué más vas a pedir? Grans teatreros. Grans teatreros. Gran teatreros. Grans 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 teatreros. Amb tots vostès, Josep Maria Pou, director artístic del Teatre Romea. Hola, bon dia. Moltes gràcies per ser aquí. Està clar que aquest desfile de teatres de la casa comença amb els més antics, els més grans i els més vells. Ho dic pel teatre i per mi, per tots dos. Bé, gràcies. Aquesta iniciativa dels Grans Teatreros és una de les millors coses que jo he vist en el món del teatre els últims anys. Aquest intercanvi generacional, aquesta companyia, aquest redescobriment del teatre de diferents generacions junts de la mà, em sembla una cosa de màgia, pràcticament. Si parlem dels quasi 160 i pico d'anys d'història que té el Teatre Romea, hem de convenir, d'alguna manera, que el millor patrimoni, almenys al meu entendre, no és tant la dels creadors que han passat pel teatre, la de les funcions que s'hi han fet, la dels èxits que hi ha hagut, sinó el públic.
El gran patrimoni del Romea és el públic, i aquest públic cada temporada i aquesta temporada s'ha vist augmentat molt amb iniciatives com aquestes dels grans teatreros que s'han d'aplaudir. I en aquestes iniciatives, en aquest retrobament de persones de generacions diferents compartint el mateix fet teatral cada tarda, cada nit, butaca a butaca, colze a colze, es produeix, lògicament, el que sempre busquem els professionals del teatre, que és la màgia. Si em permeteu un petit record molt curt, jo tinc un record màgic de com jo vaig descobrir el teatre. En el Mollet, on jo vaig néixer, el meu pare era un dels responsables del centre parroquial de Mollet, del grup de teatre, i tots els dissabtes, feien una funció cada diumenge, i tots els dissabtes a la tarda, després de dinar, el meu pare, després del cafè, m'agafava de la mà i em deia: em vols acompanyar? Ja ho crec que volia acompanyar, anava corrent amb ell, i amb ell anava fins al teatre del centre parroquial de Mollet, on allà mateix, a la porta del teatre, el meu pare es trobava amb dos companys seus responsables com ell i amb una caixa gran que hi havia a la porta, una caixa de fusta vella que havia deixat pel dematí un recader. Ells agafaven la caixa, la ficaven cap a dintre del teatre, l'obrien, el meu pare em deia: seu aquí al pati de butaques, i jo allà tot sol, jo devia tenir uns 10-11 anys, i no et moguis ni emprenyis a ningú. Jo, assegut allà en aquell teatre, em sentia un espectador privilegiadíssim, era l'única butaca ocupada en aquell teatre buit, mentre el meu pare i els seus companys obrien aquella caixa de la qual en treien una mena de llençols bruts, em semblava, que estiraven i desplegaven com si fossin els llençols de casa i que, agenellats a terra, anaven clavant amb unes tatxoles, claus especials per aquestes barres, a les barres on pujaven els decorats. I de cop i volta el meu pare s'aixecava i deia: Manel, cap amunt! I s'aixecava aquella barra i naixia un palau, o una selva, o un bosc, o al fons del mar. Allò era per mi el descobriment no només del teatre, sinó el convenciment que el meu pare era un mag molt millor que el Mago Pop, per descomptat. En 5 minuts i amb 3 cops de martell convertia aquell escenari buit en coses absolutament diferents que em fascinava. Aquest fet màgic del teatre, que jo vaig descobrir en aquell moment, és el que m'agradaria que experimentés tots i cada un dels espectadors que aquesta temporada aniran al Romea. Ens afavoriran amb la seva visita al Romea, igual com ho han fet en totes les temporades anteriors. Us convido a que el Romea sigui el punt màgic, el punt de trobada de la propera temporada, aquest punt, aquesta nit especial on al mig de la funció, tenint al costat a persones de generacions diferents, tots de la mà, sentim aquest petit soroll especial que se sent quan s'encén un misto, quan s'encén una flama que pot convertir-se en el gran incendi que és, per sobre de tot, l'amor al teatre. Gràcies, i aquesta és la temporada del Romea, punt de trobada de tots nosaltres. Ens hi trobem. Amb tots vostès, Jordi González,
vicepresident d'Art i Continguts del Grup Focus. Bon dia. Bon dia a tothom. Històries, sí. La vida està farcida de moltes històries que d'alguna forma, si les unim, comporten la nostra vida, la nostra col·lecció d'emocions, la nostra col·lecció de vida i teatre. Molts de vosaltres sou partícips o formeu part del meu àlbum personal, com jo espero formar part del vostre. Hem viscut bons moments, uns altres no tan bons, però tots han sigut inolvidables, això estic segur. Però amb el rànquing del meu àlbum de vida i teatre n'hi ha dos moments molt especials. El dia que el Daniel, amb la seva veu protagònica, ja el coneixeu, em va dir: vull que vinguis al meu grup de teatre. I vaig dir que sí. Tampoc em va deixar molta elecció. Però el que sí que sé és que em va tocar la loteria. I després la meva infantesa. La meva mare tots els dijous per la tarda s'aixecava de la seva màquina de cosir, que ara ho recordo, m'agafava de la mà i agafava amb l'altra mà un val de descompte per anar al teatre. No importava ni l'espectacle, no importava la sala, no importava la temàtica, ara que importa tant, no importava. L'important és que anàvem junts al teatre. Era el nostre punt de trobada. Era absolutament meravellós. I així un dia tirant banderes i l'altre dia Loco Paralelo i l'altre dia Los Chicos de la Banda i acabàvem el Romea en Cançó d'amor i de guerra. Vull dir, un eclecticisme cultural fantàstic, meravellós, que la veritat és que m'ha anat molt bé després quan m'he dedicat a això. Tenia una miqueta la ment oberta a tot tipus de teatre. La meva mare farà 98 anys el mes de novembre. Continua tocant el piano meravellosament. Continua sent una gran teatrera. Això és un consell per als vostres amics i companys i familiars. Deixeu una miqueta això de fer esport i aneu al teatre. Sí, perquè dona una salut de nassos. Molt bé. Us deixo amb unes píndoles de salut del Teatre Goya i visca el teatre. Amb tots vostès, Daniel Anglès, director artístic del Teatre Condal. Bon dia a tothom. Hola, bon dia. Porto uns quants dies donant-li voltes a aquest concepte del teatre com a punt de trobada i els records. I crec que segurament el punt de trobada amb la família és el primer record que tinc. Els pares eren els que em portaven al teatre quan era petit, aquí a Barcelona, i els caps de setmana al poble, que anàvem a veure la família, i la visita al casal era sempre obligada, el cap de setmana, per Nadal, sempre. Per tant, punt de trobada amb família. Quan vaig començar a prendre decisions per mi mateix i em podia moure sol per la ciutat, crec que el teatre va ser punt de trobada amb les amigues.
Jo era dels que de petit només tenia amigues. I recordo molt aquella porta d'allà, aquella porta que és una sortida d'emergència. L'any 90, en aquest escenari s'hi estava fent Estan tocant la nostra cançó, que va ser el primer gran èxit de Focus, i jo tenia 14 anys. Els dissabtes i els diumenges a la tarda agafàvem un entrepà amb les amigues i sèiem darrere d'aquella porta. El teatre estava molt mal insonoritzat, per sort nostra, i la funció s'escoltava sencera, perfecta. Ens la vam aprendre de memòria, veníem cada cap de setmana. Després, el teatre s'ha acabat transformant en el punt de trobada amb la família que tu esculls, amb gent molt important per a mi, els companys i companyes de feina, amics i amigues, el meu marit, i això en aquell moment no m'ho podia imaginar. Però suposo que el punt de trobada més important que he tingut al teatre ha estat el punt de trobada amb mi mateix. Crec que el teatre és on m'he trobat amb les meves pors, amb les meves inseguretats, però també amb les meves il·lusions, amb els meus somnis, amb els meus anhels, i he viscut decepcions, i he viscut de tot, perquè dona moltes voltes. De fet, he passat d'estar darrere d'aquella porta, a dalt d'aquest escenari, i avui fent una cosa que em fa especial il·lusió, que és presentar-vos la temporada del teatre que dirigeixo, que és el teatre on just aquest desembre farà 30 anys que vaig debutar professionalment, en una producció de Focus. És a dir, que és una d'aquestes voltes boniques que dona la vida. Espero que el teatre segueixi sent punt de trobada amb vosaltres mateixos, entre vosaltres i amb qui vosaltres vulgueu. Us presento la temporada del Teatre Condal. Moltes gràcies. Amb tots vostès, Tània Brenlle, directora artística de la Villarroel. Hola, molt bon dia a tothom. M'he preguntat sovint, i estic segura que molts de vosaltres també, per què anem al teatre. M'agradaria creure que hi anem per trobar-nos en un espai viu on poder compartir, reflexionar i, per damunt de tot, sentir. El teatre és el punt de trobada on poder viure experiències i històries que ens atrapen, ens remouen i ens emocionen, com les del vídeo de Grans Teatreros. Però recordeu el moment exacte en què el teatre us va atrapar? Quan va ser? Quina va ser l'obra que us va captivar tant que veu convertir-vos en gent de teatre? Jo sí ho recordo. I tot i que us puc dir que porto gairebé 30 anys treballant en aquest ofici meravellós, efímer
i que hem viscut nits i funcions absolutament memorables, encara recordo aquell moment. Els responsables d'allò, d'aquells moments, van ser l'Amparo i el Daniel. Els meus oncles, quan era petita, em portaven a veure, no sé si ells o qui em portava, els assajos i les representacions del seu grup de teatre, Gènesis, i jo em passava les hores asseguda al pati de butaques absolutament captivada i fascinada pel que veia dalt de l'escenari. I, evidentment, quan tornava al col·le, em sentia la nena més especial i important del món explicant les meves aventures al teatre. Sens dubte, va ser allà on va començar la meva passió pel teatre. Una passió que em porta, juntament amb els companys de l'equip de continguts i amb molts de vosaltres que avui ens acompanyeu, a dissenyar temporada rere temporada la programació de la Villarroel, amb el desig que el públic surti tan corprès i entusiasmat com em vaig sentir jo quan només era una nena. I aquesta passió es renova constantment i es renova quan trepitjo la sala d'assaig i veig com una producció s'enlaira definitivament i succeeix allò tan especial de aquest viatge el recordarem per sempre. Creieu-me quan us dic que el teatre és un refugi, un refugi contra l'avorriment, contra la solitud, contra la falta d'empatia i també, per què no, contra la polarització que inunda les xarxes socials. Per això us dic, veniu a la Villarroel i recordareu per què us vau enamorar del teatre. Moltes gràcies. Us deixo amb el vídeo. Amb tots vostès, Daniel Martínez de Obregón, president del Grup Focus. Què, t'ha agradat la gala? T'ho has passat bé? La veritat és que sí, i que s'hi nota que hi ha una bona organització darrere per ajudar la gent. I t'agradaria quedar-te més rato o se t'ha fet curta? No em faria res quedar-m'hi a viure. Encara no anem cap a casa, vull dir, ara sortim un moment a fora i anem a prendre alguna cosa.
ho farem. Sí? I t'ha agradat la programació que han presentat? Creus que podem veure alguna obra nova? I tant. Sí? Sí. Pues a mi I també. tant, no canviaria pas. Et diré molt més, si no fos amb tu em borro. Perfecte, a mi també m'agradaria molt anar junts. Sí. Pues ja anirem. Jo penso que m'has ajudat moltíssim i d'alguna manera potser jo també t'he ajudat a tu. Sí. O sigui que ens hem complementat molt bé. Perfecte, doncs ja, jo també tinc moltes ganes de tornar a vindre junts al teatre i de compartir molts moments. Qui m'havia de dir a mi que en l'edat que tinc ens trobaríem tu i jo i ens faríem tan bons amics? I gràcies al teatre, no? I gràcies al teatre, tu ho has dit. Doncs sí, la veritat és que hem tingut moltíssima sort. Estic molt contenta. Ara podríem dir com a Casablanca, no? Sempre ens quedarà al teatre. Al teatre. Al teatre. L'àmbit d'un munt de trobades de la ciutadania. El leitmotiv de tantes i tantes històries com les que acabem de veure a grans teatreros o qualsevol de les 74 que hem explicat aquesta temporada als nostres teatres. El teatre, l'ofici i l'afició de tants de nosaltres, crec que de tots nosaltres, que també té la seva faceta més pragmàtica, en la dependència de les xifres i estadístiques, que a més han de ser bones per poder complir amb les seves finalitats. Així que després de saludar-vos, autoritats, consellera, benvolguts amics, artistes, mitjans de comunicació, us agraeixo molt la vostra presència en aquest dia tan especial per Focus. Anem, doncs, al balanç del que ha estat la temporada passada, 2023-2024, i ho faig afegint-me a l'optimisme que a mesura que avançava el curs anava impregnant les sensacions dels programadors, empreses, companyies i públic. Per a nosaltres ha sigut una temporada fantàstica, ben prenyada d'èxits artístics en les corresponents programacions dels teatres Condal, Goya, Romea i Villarroel, que han donat peu a unes xifres aclaparadores, esdevenint el rècord de la nostra història. És veritat que dèiem el mateix l'any passat, i tant de bo es faci crònic aquest diagnòstic en les temporades que venen. 471.000 espectadors i 10,3 milions de recaptació és el còmput dels 4 teatres i representen uns ratis d'increment sobre la temporada anterior de l'11%. Hem presentat 74 espectacles en 1.457 representacions, amb una mitjana de 364 per teatre. En gira hem fet 336 bolos i 3 espectacles de producció pròpia han fet temporada a Madrid. Cultiva't, el programa educatiu que van crear fa 4 anys, ja estan els 18.000 joves usuaris que han assistit a 13 espectacles en 43 representacions exclusives. I a Amàfora hem cobert els objectius amb escreix, trobant i posant en pràctica noves línies de participació sociocultural. Els consells de públics encetats en els teatres Condal i Villarroel han col·laborat a plena satisfacció amb les direccions artístiques i a la seva renovació per a la propera temporada s'afegeixen els nous consells dels teatres Romea i Goya, consolidant d'aquesta manera aquest canal d'interrelació amb el nostre públic. Ha estat una meravellosa temporada i els resultats ens reafirmen en les decisions artístiques preses pel nostre equip de continguts
i donen fe de la solvència i capacitat de gestió del grup Focus. Òbviament, un èxit impossible sense la professionalitat, capacitat i complicitat dels elencs artístics i equips tècnics dels espectacles produïts i representats. El vostre treball és l'imant d'aquesta eufòria amb la que el públic ens està responent en aquests moments. Els bons resultats s'han acompanyat a la resta de divisions del grup Focus, destacant de la seva activitat l'estrena de la sèrie Reina Roja per Amazon Prime en l'àrea de Focus Studios, l'adjudicació per concurs públic de la cerimònia d'inauguració de la Copa de l'Amèrica a la nostra divisió d'esdeveniments i la realització de més de 7.000 serveis tècnics per part de la divisió logística. I tot i que sembli una lletania reiterada, tenim tot preparat per posar-nos en marxa amb les obres del projecte Gènesis a realitzar a la nostra seu del Poblenou. Recordeu, teatre i escola de formació escènica. Però són els tràmits oficials i les llicències les que ens han de donar el tret de sortida. Diuen que queda poc. I com heu vist, el camí de la nova temporada 24-26 ja està traçat i ben farcit d'expectatives. No cal pecar d'optimisme per creure en uns resultats acords amb el creixement sostingut que estem experimentant en els últims anys. Hem procurat els mitjans necessaris per fer-ho possible. 14 produccions pròpies, 9 coproduccions i 14 milions de pressupost. Aquestes són les magnituds del marc d'actuació dels propers 12 mesos pel que fa a l'activitat escènica del grup Focus. I d'aquesta manera continuarem explicant històries amb la màxima honestedat, rigor i respecte als principis innegociables dels valors ciutadans i dels drets artístics. Aquesta és la nostra bel·ligerant aportació en la lluita contra la ignorància, que, com diu Álvaro Jiménez a la nostra edició de Preocupaciones d'aquest any, és la clau de la supervivència i l'avanç sostenible de la humanitat. I a tots vosaltres, moltes gràcies per acompanyar-nos i ja ho sabeu, punt de trobada als teatres.